Si la vida és una escola on tenim tant per aprendre, l'escola en tu està enlluïda, que s'obria i et follia. Entraves cada matí Rentant el sol i sona el llum, que cap sonrisa lluït i un feix de mans t'acoblava. un món que està i te'l neguen. L'escola és llar d'abraçades que la dissort no et pot prendre. El teu treball era el nostre, viure, ser, fer-te tu amb tots. Si els deures eren difícils, entre tots els avançaven. Les mans nostres foren teues.
resposta a tanta pregunta. Tenis temps d'esploi, on ara és un quefer que no admetia descans i apamaves cada instant per ser part de tot que sóc. Tot i que n'és traspàs